Jo el comparo amb el meu nano, la joventut meva i la joventut seva. O sigui, és blanc i negre, quasi bé. Nosaltres érem molt feliços, potser tant o més que ells, tant com ells, però hi ha la diferència, que ho han tingut tot. De diners no n'hi havia, ni per comprar sabates ni per res. Va ser uns anys molt punyeteros, Sobretot aquestes terres de secà, que a més hi havia l'agravant, com hi ha hagut sempre, que es perdien collites. I van ser anys dolents. Era l'economia de l'estalvi, d'estoviar. O sigui, a tu, la padrina, te donava justet per anar a comprar, si volies, i te comptabilitzava justet 2 i 2, 3, perquè un s'estoviava. El salt que s'ha donat en temes d'educació i de sanitat i de mobilitat i de coneixement ha sigut de tal magnitud que ha sigut la gran revolució. O sigui, la meva generació ha passat doncs, del carro, quan anàvem al mercat, al Twitter. És en el sentit de que, i clar, el salt és d'una magnitud espectacular.